Hola, amics i amigues, i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer la segona part dels oposats. Davant, darrere, damunt, baix, dins, fora, dalt, baix, dreta, esquerra, junts, separats, pocs, molts, prop, lluny, primer, últim, dreta, asseguda, de front, d'esquenes. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues.